Enguany és un any especial. 450 anys de la mort de la Beata, els 50 anys que fa que la van trasladar les coses incorruptes cap a Valldemossa. I mentre el poble es prepara per a la festa grossa. I les someres venen, cada any venim aquí a la fresca, estem aquí esperant. Els protagonistes tenen molt clar quina és la seva funció. Què fan els angelets? Pugen a les cases. I què fan? Què heu de fer en el carro? Tirar molt de confit. La comissió del carro de la Beata ha tingut feina des de primera hora. Ja hi vam començar per un pot de verd i avui hem acabat de posar totes les flors de color que diguéssim du clavells, du buguenvília. I arriba el moment de pujar-s'hi. Mireia Moragues, de 6 anys, és enguany la Beata. M'ha dit que estava un poc nerviosa. I no era l'única, perquè algun angelat s'ha resistit a pujar al carro, però finalment s'ha acabat rendint. Ja a la plaça de Bartomeu Estarà s'ha fet un minut de silenci per Miquel Calafat de Sant Mas i s'ha iniciat el recorregut pels carrers i les places de Valldemossa, acompanyats per la colla de xeremies de Sagarriga, la banda de música de Montuïri i la del Can Redó de Palma, a més de l'Escola de Música del Poble, que un any més ha viscut amb devoció la desfilada en honor de Santa Catalina Tomàs.